és època de castells. Però els castells l'hem de fer. Necessitem material. Tisores, cinta adhesiva, un rotllo de paper de vàter, unes 20 xapes i una catxa de cartó. El primer que hem de fer és preparar el castell. Mireu, en aquestes zones fem 2 talls entre 1 i 2 centímetres i després hem de doblegar les parts més grosses que ens han quedat. Seran 4 parts. Una vegada doblegades ens quedarà simplement el sobrant d'aquestes 4 petitetes estem. Quan ja tenim la nostra torre del castell feta, només l'hem de ferrar en cinta adhesiva damunt la catxa de cartó. I evidentment la posem girada per avall. Fantàstic. Si voleu, la podeu decorar, també. Abans de començar el joc, cada jugador haurà de fer un Xapa Tower. Se tracta de fer una torre el més alta possible en xapes. Quantes més xapes posem sense que caiguin, més xapes tindrem pel nostre assalt en el castell. Bueno, 9 xapes. Vos present la primera versió del joc. Quantes vegades sereu capaços de ferir la torre del castell en les 9 xapes aconseguides? Està clar que cada jugador disposarà de les xapes aconseguides en el joc anterior. A la segona versió, més complicada, hem d'entrar dins el castell. Ja vos dic, aquesta no és tan senzilla. Si teniu un rotllo una miqueta més gran, de cuina, de paper de mans, que sigui més ample, segur que serà més senzill. Bueno, i bé, fins aquí la proposta refrescant de Joc de Xapes.